El Departament de Territori de la Generalitat destinarà 145.000 euros per millorar l'estació d'autobusos de Figueres. Un rentat de cara a aquesta instal·lació inaugurada l'any 1987 que ha anunciat la consellera Esther Capella. Enguany durem a terme l'adequació de les façanes exteriors de l'estació, també de les andanes, reparant els elements bàsics i pintant, com no pot ser d'altra manera, sanejant i pintant les parets exteriors de l'edifici. Repassarem i reposarem els vidres que estan trencats a la façana, a la coberta de les andanes, i durem a terme també la neteja corresponent de la cúpula de policarbonat. També reformarem els serveis i en aquest sentit ajustant-los als requeriments d'accessibilitat, al nou codi d'accessibilitat. I per tant agraeixo a la Generalitat les inversions que durà a terme amb un import d'aproximadament 150.000 euros en aquesta estació d'autobusos per rentar-li la cara i per millorar l'entorn del barri de l'estació, que sabeu que és un entorn, juntament amb la infraestructura de l'estació de tren i el menjador social, que entre tots plegats hem de millorar. A part de la Generalitat de Catalunya, que agraeixo molt la seva presència i la seva col·laboració, també volia agrair l'aposta que fa el grup Teysa per ser la concessionària d'aquesta estació de busos. Teysa gestiona des del passat mes d'abril l'estació de Figueres i destinarà més de 200.000 euros per a millores que s'afegeixen a l'aportació de la Generalitat. I nosaltres ho complementem amb un control d'accessos a l'estació dels autobusos, que també és molt important, que va vinculat al sistema d'informació, també el que seria l'alarma, el vigilant de seguretat, la neteja de l'estació, diferents sistemes com el de climatització, que diguéssim que des del principi de la construcció de l'estació no està en marxa. Aquestes millores a l'estació d'autobusos també repercutiran en el barri de la plaça de l'estació. Com a Ajuntament de Figueres, per millorar l'entorn del barri de l'estació, sabeu que també s'ha dut a terme la licitació del que és un equipament com és el menjador social. El dia 12 de juliol és l'últim dia perquè els licitadors puguin entrar als sobres per fer les seves ofertes i a partir d'aquí, una vegada es determini quin és l'adjudicatari, s'executaran aquestes obres de trasllat d'aquest menjador social que durà aquest equipament a les afores de la ciutat i per tant aquesta és una llarga demanda reivindicada per als veïns de la plaça de l'estació i per als veïns de l'edifici de Sant Vicenç.